BalconyTV. Hola, ¿qué tal? Estamos de nuevo en los conciertos de BalconyTV. Esto es Mallorca. Hoy nos visita la artista Mariona Forteza. Nos va a interpretar el tema TALAIOTS. Espero que os guste y gracias por venir. Només ens varen deixar pedres, roca calenta per segles de radiació, santuaris, tombes al sol. Eternes amb pedres fan talaiots. Talaiots que s'enfonsen, cauen, remunten a la mínima brisa, pluja carícia de les muses divines de la inspiració. Talaiots aixecats, pedra sobre pedra, per arquitectes d'antiga saviesa, cercant respostes a sota de l'ossa major, amb pedres fan talaiots. Arribar de la mà, recorro la costa cercant lletres, milers d'anys silenciosos sota els meus peus i tots els que vindran quan marxi amb lletres faig talaiots. Talaiots que s'enfonsen, cauen, remunten a la mínima brisa, pluja carícia de les muses divines de la inspiració. Talaiots aixecats, pedra sobre pedra, per arquitectes d'antiga saviesa, cercant respostes a sota de l'ossa major, amb pedres fan talaiots. Amb pedres fan talaiots. Amb pedres fan talaiots. Amb pedres fan talaiots. BalconyTV.